Hola, sóc en Jordi Damuz, sóc infermer i investigador de l'Institut d'Investigació Biomèdica de Bellvitge i formo part del grup de recerca infermera d'aquest institut. L'any passat vaig rebre el Premi a la Trajectòria Investigadora Infermera de l'Institut Català de la Salut. Dir-vos que estic molt agraït d'haver rebut aquest premi, ja que per mi ha suposat un reconeixement personal i també un reconeixement per la pròpia institució, que és l'Hospital Universitari Bellvitge, on jo treballo en el meu dia a dia. A més, he de comentar-vos que aquest ajut que ha rebut consta també d'un ajut econòmic que ens ha ajudat a impulsar la recerca infermera que estem realitzant en els últims anys, que intenten demostrar l'impacte de les cures infermeres en els resultats de salut dels pacients. També comentar-vos que des del grup de recerca infermera estem molt agraïts que es convoquin uns premis com aquest en el marc de la jornada de recerca de l'Institut Català de Salut, que permet compartir entre tots els professionals la recerca que estem realitzant els diferents investigadors que en formem part de l'Institut Català de Salut. Finalment, simplement animar-vos a tots i a totes a participar en la propera jornada de l'Institut Català de la Salut amb l'objectiu de donar difusió a la recerca que estem realitzant els diferents membres que treballem a l'Institut Català de la Salut.